En el meu àmbit com sanitari, on vaig arribar com a llevadora, les dones, el nombre de dones que van arribar a la política, que treballaven en l'educació, van arribar a augmentar el món polític. Mira, jo els recomanaria que entressin amb ganes de treballar, que s'ajudin per solucionar problemes i a vèncer les dificultats que se'ls presentin. Mira, la que a mi m'agrada molt és la plaça del Diamant de la Mercè Rodoreda. Ha sigut una obra escrita l'any 1962 i va ser traduïda a molts idiomes. És considerada com una obra mestra, diria, de la literatura catalana.